Hola a tothom, aquest vídeo va dirigit a les persones que us heu interessat en participar en el programa de voluntariat lingüístic i que ja us heu posat en contacte amb nosaltres i esteu pendents d'assignar una parella. El que volem és que tingueu aquest recurs per donar-vos consells i recomanacions perquè la vostra experiència del voluntariat sigui més intensa i productiva també. Ja ho sabeu que l'objectiu del voluntariat és que pugueu ajudar i donar suport a estudiants de mobilitat o internacionals que el que volen és aprendre català, practicar-lo i també conèixer la nostra cultura, la cultura catalana. Comencem, doncs. Primer de tot, el que us recomanem és, quan feu la primera trobada amb la persona que tingueu assignada, hauríeu de recollir una sèrie d'informació que us podrà ser útil després a l'hora d'organitzar les trobades que fareu amb aquesta persona. Per ajudar-vos, dintre del bloc del voluntariat lingüístic tenim aquest qüestionari que li diem, aquesta pauta, en què hi ha unes informacions molt bàsiques que us poden ser útils. De fet, ja serien la informació que vosaltres demanaríeu quan coneixeu una persona, però va bé tenir-les recollides perquè això ens podrà servir per plantejar-nos com podem ajudar aquesta persona. No és el mateix un alumne que ja ha fet un curs de català, per exemple, i el vol practicar, que un alumne que no té cap coneixement, que acaba d'arribar i que no sap cap paraula o potser molt poquetes. Llavors, en funció de la informació que us doni la persona, després us podreu plantejar quin tipus de trobades podeu fer. Llavors, recolliu la informació en aquest full, la tindreu tot aquí recollida i podeu plantejar-vos què voleu aconseguir durant aquestes trobades i ho podeu parlar, evidentment, amb la vostra parella. Això és important perquè no és el mateix una persona que vol perdre la vergonya que algú que vol aproximar-se més a la cultura catalana, per exemple, o que vol enfocar més les trobades en poder practicar vocabulari o acadèmic o informal. Són objectius diferents. Llavors, la idea és que vosaltres podeu planificar una mica les trobades que fareu amb la parella que us hem assignat. Us recomanem que aquestes trobades siguin aproximadament d'una hora, més o menys, i que les pugueu fer amb certa regularitat. És a dir, si podeu trobar-vos una vegada a la setmana, que ho pugueu establir en un calendari, estaria molt bé. Si no pot ser una vegada a la setmana i és una vegada cada 2 setmanes, doncs també. El que potser no és tan recomanable és que feu, per exemple, una trobada i fins al cap d'un mes no en feu una altra, perquè llavors no hi ha com manera de veure com pot evolucionar la persona, i perds una mica aquesta capacitat d'anar millorant dia a dia. A més, és molt més fàcil si ho tenim calendaritzat, si sabem que cada dimecres, per exemple, al migdia ens trobem, perquè a vegades entre les classes i que puguem treballar o fer altres activitats, doncs el temps sempre és més just. Llavors, què podem fer durant aquestes trobades? Això, primer de tot, anirà marcat en funció del que us he dit abans, de les necessitats de la persona. I a partir d'aquí us podeu plantejar diferents tipus d'activitats. No cal que us plantegeu coses molt estranyes o que siguin molt complexes, sinó coses molt quotidianes, des d'utilitzar recursos que fem servir el nostre dia a dia, no sé, articles de diari o de blogs o comentaris a les xarxes socials, alguns apunts que hi podeu trobar perquè siguin una excusa per practicar, també altres recursos més audiovisuals com TV3 a la carta, per exemple, música, etc. I després també podeu aprofitar tots aquells interessos que teniu en comú. Si us agrada l'esport, per exemple, podeu practicar un esport conjuntament. Si us agrada el cinema, podeu proposar a la persona veure una pel·lícula conjuntament o cadascú a casa seva i després comentar-la. Heu d'imaginar-vos un tipus de trobades que siguin molt pràctiques, perquè llavors li veureu la utilitat amb vosaltres com la vostra parella. I no us oblideu també dels sopars compartits o dels dinars o dels menús, perquè són activitats culturals molt interessants i que a més són molt divertides. Heu de pensar en coses com aquesta que us explico. Llavors, per fer-ho també us recomanem alguns recursos molt poquets que podreu trobar
torno al blog del voluntariat, en aquest apartat aquí, de la dreta, i us en menciono 3 que podreu buscar també a la xarxa que us poden ser útils. Primer de tot, el 80 pistes. És un llibret que està en català, castellà i anglès, que són pistes culturals. Als estudiants els hi acostuma a agradar molt perquè són coses molt útils. A vegades saber que les diferents cultures se saluden de manera diferent, per exemple, o els horaris dels dinars, sopars, etc. És divertit per poder-ho comentar i així és una manera també de comentar o d'explicar temes culturals. Després també us recomano 2 guies. Per un costat, la guia de conversa, que està en moltes llengües i que és com una mena de diccionari que a més té àudio i permet tenir vocabulari molt centrat en la vida universitària, us pot ser útil. I després també, per acabar, la guia de suport a l'intercanvi lingüístic, que també està en diferents llengües i que a més ara hem creat unes fitxes, uns materials que us proposen activitats per fer de diferents maneres. Algunes que són per escriure, d'altres que són per fer amb el mòbil, amb aplicacions, i d'altres que són per fer, que li diem que passem a l'acció, per fer alguna cosa. Us recomano que li feu una ullada perquè us pot ser molt útil per preparar aquestes activitats. I res més, ho deixem aquí. Ja sabeu que sempre estem oberts a rebre les vostres preguntes a través de correu electrònic i creiem que és una activitat que us pot ser molt útil. Per les persones que veieu aquest vídeo però que no us heu apuntat i que us pot semblar interessant, ens podeu escriure també un correu electrònic i us enviarem tota la informació de com hi podeu participar. I ja està, moltes gràcies, fins aviat!